El passat 10 d'agost, en el marc de la Festa Major de Sant Llorenç, es va inaugurar a la Sala del Blat de l'Ecomuseu Farinera l'exposició fotogràfica titulada Antologia Positiva, del fotògraf castelloní Manel Puig. Doncs bé, queden ja pocs dies per poder visitar-la, perquè fins aquest diumenge teniu l'última oportunitat per veure aquest recorregut fotogràfic dels darrers 25 anys a la vila de Castelló d'Empúries, de 1998 al 2023. La mostra, que és d'entrada gratuïta, ens ofereix una selecció d'imatges extretes de l'arxiu personal de Puig. En aquest recull s'hi poden veure successos, actes festius, natura, obres i vilatans, tot copsat des de la mirada personal de l'autor. Els horaris de visita són de dimarts a dissabte de 10 a 2 i de 4 a 7, i diumenge de 10 a 2. Antologia Positiva de Castelló d'Empúries 1998-2023 és una exposició més que recomanable, per tant aprofiteu aquests últims dies per anar-la a veure.